passa, família? Aprofito que hi ha una miqueta de planer aquí per gravar. La veritat és que devem estar entre Llinars i Mura, portem uns 30 quilòmetres i de moment bastant bé, no em queixo. Ens està agradant molt la zona nova, tot el circuit nou, i ho estem disfrutant bastant. Hi ha un mogollon de pols, però bueno, tot fos això. Ara que l'Aleix està més endavant, us diré que vaig una mica collat, que ell va millor que jo. Però no li diré res, aviam si aguanto fins al final i trec un bon temps i fem una volta a la mola collonuda. De moment, un puto 10. Aviam si aquestes d'aquí aguanten. Com puja, tu! Com trempa, això! Vinga, vinga! 20 minuts a Mura i 20 minuts més a Terrassa. Ui, això és molt, Ja ho tenim! Bueno, després del baixador que hem fotut, ja hem arribat a Mura. Ja portem la meitat. No anem els primers, però no anem els últims, Guaita! Xurri! Hola, digue-li hola a la càmera. Hola! Hola, Peque! Passant pel poble de Sant Llorenç de Savall i aquí començant d'allà les cames estan cremades, però la il·lusió a tope, o sigui que ho intentem fins al final. Darrere de l'Aleix i ara posarem Puig a la Creu i a poco más. Puto quilòmetre 92. Ni lesions, ni bronquitis, ni faringitis, puta mare. Toma ja. Vamos! You were the shadow to my light. Did you feel us?
the start, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you. Toma ya, toma.